Tenim avui el plaer de rebre, crec que el músic més influent que ha donat Catalunya els darrers anys. A més, ell ho sap perfectament, però és un home molt modest, i vull preguntar si aquesta influència la segueix ell, amb nous artistes, i si segueix les versions que fan de les seves cançons, perquè hi ha com 30 artistes que han versionat les seves cançons. El que no sé és si dona l'abast o no. I també per comentar-nos la seva gira, i també la taverna anglesa, i les tafaneries dels seus avantpassats, i la possibilitat de pujar-se a l'escenari, que és una gran novetat. Que ens ho expliqui Pep Sala. Fora el moment! Senyor Sala, benvingut. El veig molt animat, senyor Sala, com anem? Molt bé, molt content. Sí, igualment, de tornar a veure'l. Deia, Pep, tu ets una persona modesta, però efectivament sí que estàs considerat com el músic més influent de les darreres dècades a Catalunya. Ostres, no ho sé, és que aquestes coses... Tu no et veus amb la perspectiva que veu la gent, no? Home, suposo que, si més no, portem molts anys amb això, he tingut la sort d'estar amb aventures extraordinàries, com la que em va tocar viure juntament amb un gran home com va ser el Carles Sabater, a Sau. Aleshores, doncs, una mica sí que hem format part de la història de la música d'aquest país. Home, vosaltres vau dir, quan us reuníeu amb Sau, que sou els culpables d'una generació nova de catalans. Això ho dieu entre vosaltres. Sí, això era una broma que fèiem sempre amb el Carles. I inclús hi ha una història que era molt divertida, que saps que les orquestes de ball, abans quan cantaven cançons, com un nom de noia, deien aquesta cançó que es diu Glòria, dedicada a totes les noies, que es diu Glòria. Nosaltres a vegades ho havíem dit, i inclús ho havíem fet alguna vegada així, en plan de conya, jo dic, aquesta cançó va dedicada a totes les noies que es diuen boig per tu. Home, t'ha fet el Serrat, mig amb conya, però us va agrair el boig per tu, perquè segons ell el deslliurava de la pressió de paraules d'amor, perquè fins ara el tema era paraules d'amor, i us va dir, escolta, felicitats i gràcies. A partir d'ara la gent s'enamorarà amb boig per tu. No, en Joan és un músic increïble, extraordinari. Jo crec que aquest país tenim una sort increïble de tenir un músic com en Joan Manuel Serrat, i ha fet cançons meravelloses. Per molts bojos per tu que hi hagi, Paraules d'amor serà una cançó de referència per moltes generacions de catalans, no? Jo sempre dic que hi ha cançons que t'agraden, cançons que no t'interessen, cançons que dius, no és el meu, hi ha cançons que t'agraden molt, hi ha cançons que t'agradaria haver fet tu. I Paraules d'amor és una d'aquestes. És una d'aquestes, entre moltes altres. Entre moltes altres. Em sap greu tornar a parlar de boig per tu, perquè no és l'angle de l'entrevista, però a mi em fa gràcia el fet que fos inicialment una cara B, boig per tu. Això vol dir que vosaltres tampoc éreu conscients de la projecció que tenia aquest tema. De fet, crec que va ser un tercer single, si no recordo malament. Crec que sí, tercer o quart. O tercer o quart single. Saps què passa? Que quan un fa un disc, quan el disc surt, tu aquelles cançons les has escoltat com 4 o 5.000 vegades i has perdut absolutament la perspectiva. Hi ha una anècdota, quan estàvem gravant un disc que deia El més gran dels pecadors, que abans els discos, per això ho dic per la gent jove que no ho sap, eren en vinil. Hi ha molta gent que no ho sap. Es compraven. O sigui, els pirates... Ni les compraven. Bona apreciació. Anaves a una botiga i pagaves. I a cada cara hi cabien uns 20 minuts. I aquest disc era doble, i aleshores eren 4 cares, i costava molt encaixar totes les cançons. Aleshores, l'enginyer, que era anglès i ho estàvem fent a Anglaterra, ens van trucar i va dir, tu no sé si hi cabran totes, si n'hem de treure una, quina traiem? I el Carles i jo, convençuts, vam dir que si havien de treure una, traguessin el tren de mitjanit. Ostres! Que és dels grans èxits de la història. Sí, sí, sí. És perquè vegis el nostre talent visionari. Visionari, si no ho era. No, no. I el boig per tu de què parla? Perquè tothom creu que parla d'una cosa diferent. No. És la lluna o és una noia? O és una noia. O totes dues. A veure, nosaltres vam voler fer una cançó que fos l'amor universal. O sigui, l'amor platònic que tots hem tingut moltes vegades és aquell amor inalcançable, no? Aleshores, esclar, si tu poses una cançó i dius Maria Antònia, evidentment, doncs ja descartes un pilot de gent. Volíem que fos una cançó molt universal. Aleshores vam simbolitzar la lluna, que la lluna ha estat com una icona sempre al llarg de la història de Sau, que ens va acompanyar sempre. Tant el Carles com jo érem molt fans d'aquest ítem, no? I vam voler significar amb la lluna la imatge d'aquesta persona que tots podem haver estat enamorats i que mai saps que l'abastaràs, no? I el que passa és que és una cançó que és curiós perquè té imatges molt cinematogràfiques, és una cançó molt visual, des d'escriure a la sorra, a la terra humida, fins a la imatge de les llàgrimes, això ho vam treure de Blade Runner,
Hi ha una frase que ho comenten allà, que les imatges de la pluja, que les llàgrimes es confonen amb les gotes de pluja. I és una imatge que ens va agradar moltíssim. I la vau aplicar. I la vam aplicar. Està bé. El cas és que, efectivament, és un tema universal. S'han fet moltes versions. Per tu, la millor és la de Luz Casal o no? De les versions. A veure, la cançó de la Luz... A mi m'agrada molt la cançó de la Luz. Però no seria la millor. Per mi, potser sí, eh? És que la Luz jo la va fer amb un carinyo... A mi, personalment, m'encanta la versió. A mi m'encanta. I, a més a més, va fer servir la banda que llavors portava quasi tota la banda que van gravar la cançó. Són els músics que estaven en aquella època amb Paul McCartney. Amb el qual, esclar, hi ha uns músics increïbles tocant aquella cançó. Que llueix més, encara. Hi ha una anècdota que quan estàvem gravant a nosaltres a Londres, ell estava paral·lelament enregistrant el Boig per tu, i, bueno, que es deia És por ti, i el guitarrista, el Robbie McIntosh, que era el guitarrista que d'en Paul McCartney, aquella època havia estat amb els Pretenders, i ara està amb el John Mayer, un gran guitarrista, ens va trucar per dir-nos tu quina cançó tan maca que he gravat. Això ens va impressionar, no? Perquè, clar, va dir, un músic que coneixíem molt i que admiràvem molt que ens truqués per dir-nos això. Home, afalaga, no? Ens va impressionar, no? I suposo que afalaga també el que ha dit Shakira, que vol fer una versió. Home, sí, i tant. Amb cops de maluc, no sé com s'ho farà, però... Sincerament, Pep, tu veus possibilitats? Creus que és només un rumor o que pot ser una realitat? Bueno, ell ho va comentar, pel que tinc entès. El que passa és que aquestes coses depenen també de... Els músics del nivell de Shakira depenen de campanyes de màrqueting, tenen 25 assessors diferents que... El fet que ella hagi dit que m'agradaria cantar aquesta cançó, doncs jo personalment estic molt agraït. I tu creus que la defensaria bé, aquesta cançó? O que no és el seu estil? Jo crec que la Shakira és una gran artista. Potser és un gènere que per mi em cau molt lluny, però és una gran artista i una gran professional. Aleshores, jo penso que ho vaig per tu. La sentida la va gravar en Josep Carreras, la va gravar gent, músics com el Diango. Sí, sí, sí. L'han gravada amb rumba, l'han gravada amb reggae. És una cançó d'aquestes que és molt maleable. I penso que la Shakira ho podria fer. I aleshores, sincerament, et toca la loteria o no? Quan un artista com Shakira diu, enregistro Boig per tu. En caler, et toca la loteria? No ho sé, ja t'ho diré. No, no, a veure, no ho sé, no ho crec. No ho crec, perquè, a més a més, hi ha moltes maneres, si és un single i és fet a nivell mundial, doncs suposo que sí, no? El que passa depèn de com si la canta en català, si la canta en castellà, si la canta... Hi haurà molts factors. Clar, és molt... Si està dins un disc, si és un single, si és una cançó d'aquelles a la cara, bé, que... Dependrà de molts factors. Però és un tema que continua vigent. L'altre dia vèiem com tancava la campanya Convergència i Unió i el tema que posava el punt final a la campanya era el Boig per tu, el vas interpretar. Sí, sí, sí. Això vol dir que 2010 és un tema, avui, un altre cop de màxima actualitat. No, i jo ho noto cada concert. És a dir, si faig un concert i no la toquem, és que no l'acabem. La gent la demana, no? Hi ha una colla de cançons clàssics com aquesta, com... El tren de mitjanit, també, com moltes vegades, La taverna del John, podria ser una d'aquestes cançons. Són cançons que quan les fas, les portes sempre a l'esquena, és com part de la motxilla, no? I el fet d'interpretar i de ser l'artista de la gran gala final de Convergència, et garanteix el futur els propers 4 anys? No, no, no. A veure, jo soc... Ho tenim resolt, això? No, no, no. Jo soc simplement un professional que ens contracten ajuntaments, cada ajuntament és d'un color diferent, ens contracten milions d'activitats i en aquest cas ens van contractar. Home... No, és que t'ho dic perquè suposo que per l'artista està molt clar on comença i on acaba l'art i la política, però per la gent, de vegades, no és tan fàcil d'entendre. No, no, la gent ho confon molt. Home, hi ha uns mínims, no? Per exemple, segons quin partit em hagués demanat per participar, hagués dit que no. Però dintre la ideologia de cadascú i dintre la consciència de cadascú, més que ideologia... Tens la facultat o la possibilitat de dir que no. Tens un marge, no? El que passa és que això no vol dir... La gent ho veu com una cosa, com una involucració política. No, no, tu simplement ets un músic que contracta... Sí, ets un músic, però és el que estàs dient. Segons quins partits, tu et negaries. Sí, sí. Clar. Sí, sí, sí. Home, per qüestions de consciència, per exemple, si m'ho demanés la Plataforma per Catalunya, i t'ho ben clar ja, doncs no ho faria, no? Perquè per mi és un tema de...
de dignitat. No? No, i suposo també que el públic tampoc no ho entendria, o sigui, els seguidors de segons quins partits tampoc entendrien la teva presència allà, no? Absolutament, absolutament, absolutament. No? El que passa és que tu toques per ajuntaments de molts colors, vull dir, estem veient la gira i déu-n'hi-do la gira, eh? Sí, estem molt contents amb aquesta gira que hem començat ara, de la taverna del John. Doncs, de moment tenim gairebé 17 concerts concentrats, que la gira s'acabarà per maig, perquè és una gira d'hivern per fer teatres en espais tancats, no? Vull dir que gairebé ho tenim ple i els temps que corren, doncs em sento molt content i orgullós. Ara són espais reduïts i suposo que el músic entén perfectament quin és l'escenari, no? Però és fàcil assumir per un músic que serà gairebé impossible tornar a batre un rècord com el que teniu vosaltres o teníeu, el rècord Guinness de 22.000 persones en un palau, sí. O 150.000 persones en una festa de la Mercè. Vosaltres heu entrat al rècord Guinness. Suposo que sí. Sí, sí. Jo suposo, m'encanta. No, o sigui, el concert del Palau Sant Jordi crec que és el rècord europeu d'assistència en un local tancat. 22.000 persones. Suposo que el músic valora exactament igual actuar per 500 que per 22.000. És molt més difícil actuar per 500. És més difícil. Això és una cosa, ara aquestes coses les confesses anys i minuts després, perquè després d'aquell moment alguns... I ara que no ens escolta ningú. Però amb el Carles alguna vegada m'havien parlat quan hi ha un concert d'un Palau Sant Jordi, un espai així molt gran, la gent està tan predisposada i el so és tan deficient, normalment, que la gent ja n'escolta. Aleshores, un dia ho vam fer, el Carles, que a vegades era molt animal, no? Diu, veuràs, diu, sortiré a l'escenari i diré, vai, vai, orau! I va, i va fotre un crit allà, i la gent, impressionant, tothom de dret. No, esclar, tu surts en un teatre amb 500 persones... I el crit no volia dir res. I el crit no volia dir res. Surts en un teatre amb 500 persones i dius... I diuen, que no hi fot aquest boig. És molt més difícil. La gent... a més, o sigui, molts anys li agafes el ple, el gust, actuar en espais més reduïts. Poder mirar els ulls de la persona que t'està escoltant i veient la reacció que crea amb aquella persona, la teva música, ostres, això és una cosa que en un gran estadi no s'aprecia. És difícil d'assumir. El que passa que també té una part d'adrenalínica, aquests grans concerts. És com dues cares de la mateixa moneda.